molta pels quiets, amb Nexa Fundació. Quan arribes a Nexa, és com en altres casos m'ha succeït, és perquè coneixes algú concretament i de sobte entres en un món que desconeixies. La vida va molt ràpid, no tenim temps ni de mirar enlloc, a vegades ni de tornar a casa, i de sobte et prens un moment i a través d'aquella persona o dels ulls d'aquella persona comences a saber i comences a no entendre com és que no hi ha més gent que fa alguna cosa per això. Jo ja tinc el calendari. I tu?